Avui hem de començar felicitant tots els treballadors perquè s'ha guanyat un dret històric. Atenció! Caure de camí al bar en hores de feina, un accident laboral segons el Suprem! Bravo! Sí, sí, sí. El titular diu caure de camí al bar, però el risc de veritat és caure quan surts del bar. En fi, ja que el bar s'ha convertit en un espai més de feina, hem pensat en desenvolupar un breu manual de prevenció de riscos laborals al bar. Risc número 1. Si us trobeu aquest cartell al lavabo d'un bar, vol dir, efectivament, vigileu, el terra està pixat. O per aquí han passat tios babosos. Si veieu aquest senyal a la porta d'un lavabo, vol dir perill. Dani Alves a l'interior. I últim risc, efectivament. Tal com el propi logo indica, això vol dir no jugar a la màquina escurabutxaques. Perquè t'acabaràs polint els estalvis de la universitat del teu fill i hauràs de demanar diners a un amic, però te'ls tornaràs a jugar en la màquina i entraràs en una espiral que acabarà amb un sicari trencant-te les cames. Si tot i aquestes recomanacions teniu un accident al bar, recordeu que podeu agafar la baixa. I atenció, perquè tenim imatges del bar de TV3 un cop s'ha conegut la notícia.